En aquest videotutorial veurem com podem establir que un camp sigui la clau primària d'una taula d'una base de dades realitzada mitjançant el LibreOffice Base. Primer de tot haurem de crear la taula, en aquest cas ho farem en la vista disseny, i d'aquesta manera ja ens apareix una interfície en la qual podem incloure el nom del camp, establir quin tipus de camp serà i una descripció. Per exemple, imaginem que volem crear una taula que reculli totes les poblacions, totes les ciutats on viuen els estudiants d'un centre educatiu. Per tant, el nom del camp podem establir, per exemple, el de ciutat adreça. En aquest cas, veiem que ja de forma preestablerta ens estableix que serà un tipus de camp de text. Podem deixar aquest valor que surt per defecte, ja que en realitat el que allotjarà aquest camp serà valors textuals. Veiem que a les propietats del camp diem que no és necessària l'entrada. En aquest cas podem modificar-lo per dir que sí, que sigui necessària introduir dades en aquest camp, i la longitud que prèviament es descén la podem disminuir, per exemple, a 25. Fins i tot podríem establir un valor per defecte que aparegués cada cop que es creés un nou registre. En aquest cas ho deixarem en blanc. I també podem incloure una descripció. Per exemple, ciutat on viu l'alumne. Fixem-nos que si ara, per exemple, volguéssim desar aquesta taula, en fer-ho, òbviament primer hauríem d'indicar-li un nom, per exemple, ciutat adreça. Quan fem clic a d'acord no ens deixarà desar aquesta base, aquesta taula, ja que no hem creat una clau primària. De fet, les claus primàries és un tipus de camp en el que permet identificar els diferents registres. Per tant, per tal de poder identificar els diferents registres sense cap mena d'equivocació, les dades que continguin el camp que serà la clau primària hauran de ser diferents per tots els registres. Per tant, tancarem aquesta finestra d'avís i crearem un camp que posteriorment utilitzarem com a clau primària. En aquest cas, l'anomenarem ID. Podem establir que sigui un camp numèric i, per exemple, podem a la descripció posar que sigui el codi. Fixem-nos que podem establir que també sigui un valor automàtic, és a dir, un valor autonumèric, de manera que es vagin creant nous registres, es vagin afegint valors correlatius en aquest camp, o dir que no. En principi establirem que no sigui un valor automàtic, sí que establirem que sigui necessària l'entrada, i un cop ja hem establert les propietats del camp, ens situarem al damunt d'aquest camp i obrirem el menú de context amb el botó dret del ratolí. Fixem-nos que en el menú de context que apareix tenim l'opció d'establir que aquest camp sigui la clau primària. I en fer-ho, en la columna de l'esquerra ens apareix la icona d'una clau. Fixem-nos ara que si desem la taula, ara ja no ens donarà cap problema per tal de desar la taula. Li tornem a donar un nom. I d'aquesta manera ja tenim la taula creada. Si obrim la taula per tal d'introduir dades, veurem que en la ciutat adreça podem establir les diferents ciutats. Hem d'establir un número, un valor en el camp ID, i en el cas que introduïm una altra ciutat i vulguem donar el mateix valor que la ciutat anterior, que el registre anterior en el camp ID, doncs no ens ho permetrà. Com hem vist, a les claus primàries tots els valors han de ser diferents. Per tant, si modifiquem aquest valor, veiem que ja no hi haurà cap problema.
Per tal d'evitar això, com dèiem anteriorment, una de les coses que podem fer és, quan editem la taula, mitjançant el menú de context, indicar que aquest camp sigui autonumèric. D'aquesta manera, quan desem la taula, si introduïm nous valors, nous registres, veiem que ja ens assigna de forma automàtica els diferents valors pel camp ID. I això és tot.